Bona tarda a tots, benvinguts a Esportius Jordi Roig, que és el patrocinador de la Lliga Privada Supermanager del Diari de Badalona, i ara farem el sorteig del mes d'octubre, aviam qui és el guanyador, del que veurem ara mateix aquí dins. Hola. Bé, aquí teniu el premi que podreu escollir aquest mes, una preciosa samarreta de la Penya o una samarreta del Barça, a les talles que vulgueu. I ara la Jèssica ens ajudarà a fer el sorteig. A veure... És impossible de la Penya. Bé, expliquem que el sorteig el farem amb el web Sortea2, que és un web especialitzat en sortejos, i... Exacte, aquí tenim el grup i el sorteig. Exacte, llavors farem les centenes, com que sou 892 equips, només tindrem de l'1 al 8 i ara sortejarem les centenes. Pots esborrar, sí. Esborrar? Els dos, el 9 i el 0. Vale. Ui. Vale. El 9 i el 0. Vale, veieu aquí que hi ha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, número de premis 1, així que quan vulguis li dones a sortear i veurem les centenes. És un 7, per tant anirem als 700 i algo. Ara anem a veure les desenes. Vale. Llavors ja poso el 9 i el 0. També un premi. I anem a provar. Sortejar. Em surt un 7. Per tant, 770 i alguna cosa. Això no és trampa ni cartó, podeu entrar al web i comprovar-ho. I anem a les unitats, a veure quin 770 i pico és el guanyador. Borrem... El mateix, ja el mateix i ja està. Vinga. Doncs un 7, 777. La veritat és que ho podeu provar a casa, no hi ha pas trampa. I ara anem al llistat, aviam qui és el guanyador. Vinga, provem. 700... Jolín. Gairebé l'últim. Mare meva. Ha estat un èxit, aquest any. Bueno. 500... 600... Aquí el tenim. 777, doncs és l'usuari Papi000. No, aquest és l'equip. Papi000 és l'equip, l'usuari és Fortu, de Valdemoro, Madrid. Així que ens posarem en contacte amb tu perquè tinguis aquest regal. El 3D3. Ai, perdoneu, El 3D3. 3 de 3. Papi00 és l'equip 3 de 3. Bé, Jèssica, molt bé. Aquest ha estat el guanyador i ens posarem en contacte. Felicitats. I aquest és el teu premi, una samarreta de la Penya o del Barça. Així que moltes felicitats i gràcies a Esportiu Jordi Roig.